Aquest festival el que volia és reproduir el festival més conegut, més famós d'ocells i d'ornitologia que hi ha al món, que és la Bird Fair, que es fa a Anglaterra. I en aquest festival el que es fa és bàsicament celebrar el món de les aus, dels ocells, que és una afició, comença com una afició i acaba sent també una professió per alguns i una passió per molta gent. No? Això vol dir que hi ha molt tipus de públics, hi ha des del professional, més científic, més tècnic, que també doncs, això englobaria des de gent de la universitat fins a gent que es dedica professionalment doncs, a fer de guia turístic o fins i tot doncs, que utilitza tecnologies d'avui en dia com és la fotografia digital, els telescopis, els prismàtics, tots els aparells d'òptica que hi ha avui en dia que són molt sofisticats i que ha fet també avançar, com altres coses, ha avançat molt aquesta afició. Avui en dia és molt més fàcil fotografiar i identificar els ocells amb aquesta tecnologia que no pas fa 30 o 40 anys que tots anàvem amb un material que no era tan bo. No? L'afició dels ocells és algo que està creixent. Tot el món, en països anglosaxons, i això ja és una afició molt antiga, podem dir és una afició centenària, i per tant ells ens porten molt avantatge. Però en els altres països, doncs, especialment els que tenen molta riquesa ornitològica, com seria Europa, el nostre cas de Catalunya, és on tenim la major diversitat d'ocells que es poden veure en un únic dia, el rècord europeu el tenim a Catalunya, i això vol dir que és un país molt ric des d'aquest punt de vista i per tant és molt fàcil observar els ocells. Això vol dir que aquesta afició és més fàcil també poder-la practicar al costat de casa nostra, tant si vius a la ciutat com si vius doncs, al camp, a la muntanya, els ocells sempre estan al teu voltant. Per tant, aquesta afició creiem que és algo que pot, que és molt positiu, des de la Fundació creiem que això és bo perquè et posa en contacte amb la natura, estimar els ocells també vol dir també preocupar-te per la seva conservació, per el medi ambient que l'envolta i que fa que puguin haver o no ocells, que estiguin més amenaçats o no. I per tant, tot això entenem que és un procés positiu, diguéssim, pel país i també molt satisfactori per les persones. El estar en contacte amb la natura observant els ocells és quasi una mena de concentració que fas, estàs fent mindfulness, per dir-ho així, amb una paraula així moderna, estàs absolutament concentrat amb aquella espècie que estàs intentant identificar, estàs atent als sons, a tots els moviments que puguin haver, i això és molt positiu. És a dir, quan acabes de fer una excursió mirant ocells, et sents molt bé. Per tant, entenem que és una cosa que pels nanos, per les persones grans, tothom realment pot tenir un moment o altre que se senti atret per aquesta afició, i això és el que volem una mica promocionar a través d'aquesta fira. I també jo crec que és una mica el símbol de que aquesta afició ja s'ha convertit en un sector econòmic que va creixent, evidentment encara no té la magnitud que altres coses, però sí que veiem que l'interès que hi ha, per exemple, pels quasi 60 expositors que tenim aquí, d'empreses algunes grans, altres més petites, això està també ajudant a que es mogui tot un petit sector econòmic al voltant de l'observació de les aus i de la natura. En alguns territoris, per exemple, zones de muntanya, aquí el Delta de l'Ebre per descomptat, això està ajudant realment a crear una certa economia que desestacionalitza, perquè tot l'any pots veure ocells, no només doncs, la primavera o la tardor, sinó també a l'estiu, la primavera. Sempre hi ha ocells a tot arreu i a tot moment de l'any, i per tant és una afició que la pots mantenir constantment, no? I això vol dir doncs, que, això, doncs, per exemple, els allotjaments o totes aquestes petites empreses poden viure al llarg de l'any, no? La veritat és que la valoració que fem és molt positiva perquè enguany és la cinquena edició, hem notat que hi ha un creixement encara doncs, de públic, d'assistents, pràcticament totes les activitats que hem organitzat, que era més d'un centenar, estaven plenes, per tant, vol dir que segurament l'any que ve haurem d'organitzar encara més perquè la demanda és alta. La gent surt contenta, surt cadascú doncs, amb el seu àmbit, doncs, si li agrada escoltar un conferenciant famós, amb d'aquestes persones que venen a explicar des de projectes interessants d'arreu del món,
fins a doncs això, experiències doncs de viatges o simplement doncs a fotografies precioses. Doncs, la veritat és que tothom troba el seu espai aquí dins del festival i ens sembla que això és molt molt positiu, També s'ha convertit en un punt de trobada. Jo diria que pràcticament tots els aficionats de Catalunya, doncs, en un moment o un altre acaben passant per aquí, es troben, és un moment també de fer contactes i de plantejar projectes i coses, que això, bueno, fa una mica també com d'unió entre tots els aficionats i experts en aquesta matèria, no? Aquest festival té una particularitat, i és que els beneficis que generem amb les entrades i tot el que els visitants aporten es converteix en una aportació econòmica en un projecte de conservació de les aus. I enguany, i també l'any passat, l'estem destinant a la conservació de la tòrtora. La tòrtora és una espècie doncs, que havia estat molt corrent, una espècie típica dels camps i dels conreus, i els últims 30 anys ha davallat gairebé el 80% la seva població. No sabem exactament per què. És una espècie migratòria, per tant, a l'hivern el passa a l'Àfrica subsahariana, i ens temem que el problema està en aquest viatge migratori i el que passa allà, però això no ho sabem del tot cert, i llavors s'estan fent equipant amb radioemissors aquests alguns exemplars per conèixer exactament què és el que passa, si van i ja no tornen, o si més aviat el problema el tenim aquí, a les zones de cria, i amb la cacera, que encara es fa doncs, a la mitja veda, per exemple, és una de les espècies que es poden caçar, i possiblement això també li passi factura a aquesta espècie. És que és una espècie que no està catalogada en perill d'extinció. És una espècie que ha davallat molt, però encara està considerada una espècie cinegètica. Això és una mica un contrasentit, però la normativa en aquests moments encara és així, és una mica rígida. S'està demanant doncs, que hi hagi una veda, perquè doncs, és evident que si seguim així doncs, acabarà desapareixent i per tant no es podrà ni caçar ni observar i l'haurem perduda, no? Per tant, doncs, per això ens interessa molt començar per saber què està passant, i els diners que destinem l'any passat i aquest any serveixen per poder fer aquest estudi de radioemissors i fer el seguiment d'aquestes tòrtores que van marcades i que ens estan donant tota aquesta informació que fins ara desconeixem. Sí, sí, a veure, de fet la nostra activitat aquí a la Fundació, al Món Natura, justament és aquesta conscienciació amb els més joves, no? Entenem que la primera part és estimar, o sigui, és una cosa molt emocional. Si tu estimes alguna cosa, també estaràs més predisposat i tindràs més ganes de que allò es mantingui. Això és el que intentem aquí, en el festival, i durant tot l'any en el nostre centre Mont Natura, i en general tot el que és l'educació ambiental. Hi ha moltes entitats que estan fent aquesta activitat, a les escoles això cada cop es va parlant més, i entenem que això és el pas per assegurar que les properes generacions que van arribant, que al final seran els nostres polítics, els nostres empresaris, la gent que realment tindrà capacitat per decidir coses, doncs que si té aquesta informació i aquesta sensibilitat, doncs les coses aniran més bé, no? I això és el que esperem. Aquesta és una mica la finalitat, i per això incidim molt en que aquest festival també estigui orientat a famílies, amb canalla, hi ha molts tallers, moltes coses, perquè també els nens puguin començar-se a interessar i estimar les aus des de ben petits. Aquí la veritat és que diguem, la divulgació, l'iniciació a l'estudi de les aus es fa tot l'any, No és només durant el festival. Aquí al Mont Natura Delta és un lloc que tot l'any està obert justament per poder conèixer el món de les aus, els seus hàbitats i en aquest cas també el que seria el territori del Delta, no? Però és un lloc especialment bo perquè estem al mig del rovell de l'ou, aquí la llacuna, la tancada aquí darrere meu, la badia dels Alfacs, totes aquestes maresmes que hi ha al voltant del centre. És un lloc especialment bo per observar moltes espècies, els flamencs, gavines, xatracs, i llavors els veuen molt a prop, i per tant és molt fàcil doncs, comunicar, fer que la gent aprengui a distingir una espècie d'una altra i que es vagi a poc interessant per les aus.
Aquest any renovem la participació en el Delta Birthing Festival. L'any passat ja vam participar-hi i aquest any tornem a participar. L'any passat vam venir i vam presentar el projecte Bioobserva, que tot just l'iniciàvem, i ara tornem doncs, per presentar els resultats després d'un any del programa i també per presentar bueno, el premi que ens han donat de Medi Ambient en la categoria d'Empresa i Biodiversitat. El Bioobserva és un projecte innovador de voluntariat corporatiu on els nostres treballadors fan observacions ornitològiques en el seu centre de treball. Aquestes observacions les pengen en un portal que hi ha, web, que és un portal públic. Aquest projecte s'ha fet en col·laboració amb l'ICO, l'Institut Català d'Ornitologia, i llavors aquestes dades doncs, tant les aprofitem nosaltres de forma interna per veure el grau de biodiversitat que tenim a les nostres instal·lacions, com també, com que són públiques, es poden fer servir per fer estudis científics. Participem com a patrocinadors d'aquests actes i després també ara aquesta tarda, el dissabte a la tarda, a la Carpa 2, la Clara Rovira, la responsable de biodiversitat, ens presentarà doncs, això, els resultats tant del Bioobserva com també doncs, del Premi de Naturalització de les Instal·lacions. Bueno, els aiguamolls de depuració és el que nosaltres diem una infraestructura verda. És una infraestructura de depuració però que es basa en processos naturals. Llavors són llacunes poc profundes que tenen doncs, una sèrie de sediments i també doncs, els microorganismes que viuen en elles i les plantes són pròpies de la zona i el que fan és ajudar doncs, tota aquesta aigua que és utilitzada no?, aquí al Delta amb el cultiu extensiu dels arrossars, doncs, aquesta aigua que va incorporant uns microcontaminants que serien perjudicials pels ecosistemes i en aquests aiguamolls de depuració el que fem és recreant un procés natural, millorar la qualitat d'aquesta aigua abans de ser abocada a medi. Transformación. Pasarán también todos estos datos a un portal europeo y de ahí.